Hem parlat de les eines, hem parlat de les estructures estratègiques de país, però les persones, cadascú pot aportar el seu granet de sorra, no? Què hem de fer? Preguntem-nos-ho mútuament, eh? Sí. Però jo el que crec és que s'han de fer coses concretes. A veure, tu la llum on la tens? Tu l'aigua on la tens? Tens encara l'IBEX 35? No et quedis a casa, implica't amb els grups de dones del teu barri, amb el moviment feminista, implica't amb les mobilitzacions que hi puguin haver. Si vols defensar els teus drets, que sempre ho hem estat parlant, i estàs cansat de tot un sindicalisme sucursalista i del règim, potencia el sindicalisme nacional i de classe, que està en expansió i que està creixent. O si ets electe, fomenta aquestes polítiques que estàvem dient. En definitiva, cada un de nosaltres podem fer efectives aquestes eines utilitzant-les totes allà fins on nosaltres puguem ampliar el nostre compromís. La lluita per la independència, la construcció del socialisme i la república dels països catalans necessita d'organització, no només d'idees. I Poble Lliure pot ser una bona eina per poder dur a terme en aquest sentit. És allò d'organitza't i lluita. I anar-hi. I anar-hi. I som-hi? Som-hi, clar que sí.